És un moment d'una petita excursió en cotxe, una aventura. No sé qui guanyarà dels dos. El tema és que me'n vaig a la Cumbre de Gran Canària. Passaré de nivell de mar 0 metres fins a la Cumbre, el lloc més alt, Pico de las Nieves, que són més de 1.900 metres sobre el nivell del mar. Des del Pico de las Nieves tindré el majestuós Roque Nublo, una de les icones d'aquí de Gran Canària, i al fons el Teide, la muntanya més alta de l'estat espanyol, a la illa de Tenerife. I entremig, potser tindré un mar de núvols. A la vegada, és un dels llocs de Gran Canària, potser el lloc més idíl·lic per aconseguir unes postes de sol de somnis. Anem a veure què passa avui. Aquí tenim el Roque Ventaiga, el Roque Nublo i al fons tenim el Teide, que no es pot apreciar molt bé ara mateix. D'aquí una estona no sé què passarà, està amb una mica de calima i això fa que no es pugui veure molt bé, però ho intentarem. Just aquí comença el camí que em portarà a la roca aquesta que té forma de finestra i que es pot enquadrar al Roque Nublo, un lloc que ve molta gent a fer fotos perquè és un lloc molt maco i s'ha fet viral a través de plataformes com Instagram. Arribar fins aquí, des de les Palmes, he tardat aproximadament uns 55 minuts. Es fa relativament fàcil. Evidentment que quan puges aquí dalt a la Cumbre, gran part del trajecte són carreteres més aviat estretes i de molts revolts, però bueno, amb compte es pot fer. I aquí, ara mateix, tota la part de la zona alta de la illa està preciosa, perquè està ple de flors de tots colors, la mar de boniques. Una de les raons per què he triat aquesta composició i col·locat aquí doncs el trípode és perquè volia que aquesta formació aquí no estigués ajuntada en tota aquesta façana vertical, en aquesta muntanya. Llavors el que estic fent això és aïllar el subjecte principal d'aquesta imatge i a la vegada jugo amb tota aquesta massa aquí de flora, aquestes plantes aquí que m'ajuden per guiar l'ull cap a aquesta formació. Just aquí baix és la finestra que us deia abans i em col·locaré, diguéssim, allà davant, més o menys en aquesta paret aquí hi ha com una espècie de cova i intentaré doncs, posar dintre del forat, dintre d'aquesta finestra, col·locar el Roque Nublo, si és possible, i en funció de la llum i del color doncs faré una cosa o una altra. Acabo de fer unes quantes fotografies en vertical i també horitzontal, amb el 24-105, amb el filtre posat, he fet diferents composicions. Ara el sol es va ponent de mica en mica, encara falta mitja horeta ben bona i ara comença l'hora daurada i realment tinc molt de contrast ara mateix, però tot i així he fet unes fotos que m'han agradat, perquè hi ha molt de contrast, perquè es veu doncs, el fons daurat i tota la silueta d'aquesta finestra. Si es pot veure, bé, és igual. I a veure què tal després quan faci l'edició. Però estic aquí tot sol, mireu. Estic tot solet.
i és un moment màgic. A més, és un lloc bastant concorregut i estic sol. I allà baix tenim Tenerife. Abans he sentit una cabra negra, l'he vist. I clar, aquí tot ressona. I una altra cosa que faig molt sovint és anar mirant pels forats. Que no surti cap llangardaix o algun dinosaure. Bé, ara el que faré serà canviar l'objectiu i posaré el meu teleobjectiu, el 70-300. Ara ve gent. I això el que faré serà aproximar i fer un altre tipus d'enquadre, tot més juntet. Aproximaré la finestra i amb el fons del Teide, a veure si es pot. Quan ja estava marxant, de cop i volta l'explosió de colors aquí, vermells, darrere del Teide, ben es pot veure millor aquí. I el Rocanublo. Ha sigut fantàstic poder estar en aquell moment quan quedaven pocs minuts pel final del partit i al final l'àrbitre ha pitat penalti i he pogut aconseguir no només un sinó més de 3 gols, en aquest cas, diverses fotos i que realment ha valgut la pena venir aquí i poder compartir aquesta estona jo sol i també després amb unes persones que han vingut aquí. Ara us ensenyo la lluna. La lluna aquí, al meu darrere. Des de l'agost que estic aquí és la primera vegada que pujo a Pico de las Nieves per fer la posta de sol. Ha valgut molt la pena. Estic molt content. I sé que avui no serà la millor tarda per pujar a fer postes de sol. I amb aquestes imatges de cel rogenc cap a l'oest de Tenerife, el que faré ara serà agafar un bon enxapà que ja tinc preparat i tornar cap a casa, que tinc una horeta de carretera. Us deixo aquí les fotos i espero que us agradin. I em deixeu algun comentari a veure quina foto us agrada més i aquestes coses. I si hi ha alguna cosa, algun lloc que us faria gràcia veure aquí de la illa o hi ha alguna foto que voldríeu que fes, m'ho dieu i ho intentaré. Gràcies per veure aquest vídeo.
la la.